아니면 박수가 나오셨답니다. Molt bona tarda, Sant Andreu, nens i nenes, en primer lloc feliç 2019. Avui estem aquí per fer una cosa molt especial i em toca, en nom vostre, doncs donar la benvinguda als Reis Mags d'Orient. La veritat és que avui és un moment molt especial per tots els andreuencs i andreuenques. Jo ja els he explicat als Reis Mags que aquí a Sant Andreu us heu portat força bé, també tant els nens i nenes com també els pares i mares, que evidentment sempre podem millorar, sempre podem cuidar una mica més allò que és de tot, sempre ens podem cuidar millor els uns als altres, i els hi hem demanat també una cosa molt especial. No només que portin tot allò que demaneu a les cartes, sinó també un xic d'il·lusió per continuar aprenent, i també capacitat, pau, diàleg i més democràcia. Això és el que li hem demanat als Reis Mags d'Orient, i ara amb aquesta clau màgica que li donarem als Reis Mags d'Orient, obriran totes les vostres cases per poder-vos portar allò que heu somiat, que heu desitjat i heu posat a les vostres cartes. També li fem entrega del pa i de la sal com a hospitalitat en nom de tots els veïns i veïnes de Sant Andreu. Endavant, li donarem la paraula al rei Melcior.